Canviant de tema, Barcelona ha viscut aquesta tarda un rècord del món d'atletisme. L'ha fet a la prova d'elit de la cursa dels nassos la keniana Beatrice Chebet, que, com ja va passar l'any passat, ha fet la millor marca mundial dels 5 quilòmetres en ruta. El 31 de desembre del 2023 la va fer en 14 minuts i 13 segons i avui ha aconseguit trencar la barrera dels 14 minuts i ha deixat el rècord en 13 minuts i 54 segons. Ha estat la cirereta del pastís d'un any excepcional per a Chebet, que el mes de maig es va convertir en la primera dona que baixava dels 29 minuts en els 10.000 metres en pista i als Jocs Olímpics de París va guanyar les medalles d'or dels 5.000 i dels 10.000. I'm happy because I didn't expect to run under sub 14, but I'm happy because the pacemaker assisted me and pushed me. En aquesta prova, Esther Guerrero, que ha acabat vuitena, ha batut el rècord de Catalunya amb una marca de 15:32. Tot seguit s'ha disputat la cursa popular, aquesta sobre una distància de 10 quilòmetres, amb una participació de 12.000 corredors de tots els nivells. És la cursa més multitudinària de totes les que es disputen a Catalunya l'últim dia de l'any. Com l'home dels nassos, els corredors més motivats es deixen veure l'últim dia de l'any i molts no passen precisament desapercebuts. Per despedir l'any, que millor manera amb una mica d'alegria, no? Jo sempre vinc amb la torera a totes les curses. Per fer una mica de conya nadalenca. La cursa dels nassos s'ha convertit en una cita obligada per tancar l'any de curses a Barcelona. La prova popular de 10 quilòmetres ha tornat a fer ple i ha esgotat totes les inscripcions. L'última cursa de l'any sempre és un bon moment per fer un repàs de les fites aconseguides. Quantes curses creus que portes al 2024? Pues ben bé, igual unes 10 segur. Jo unes 20, una cosa així. 7, crec. I n'he fet unes 30 o així, i també fotent-li canya. Un esport que cada vegada guanya més seguidors i ha convertit aquestes curses populars en tot un èxit de participació. Crec que el running és un esport addictiu que et fa millorar com a persona personalment, també et vols superar cada cop més i és perfecte aquest tipus de cursa. Una cursa dels nassos 2024 especial també en la prova popular de 10 quilòmetres perquè ha batut un nou rècord de participació amb 12.000 inscrits. Xavi Francesc, TV3, Barcelona.